L'Ajuntament de Camprodon ha desestimat definitivament el projecte de la Torre de Coll de Bucs. Ara el consistori treballa en un nou pla per la instal·lació d'una torre de telecomunicacions per eliminar les zones fosques en telefonia i TDT de Beget, Rocabruna i part de l'urbanització de Font-rubí en un altre punt del municipi. De moment es busca un lloc més adient per donar un millor senyal a tots els veïns i que també suposi uns menors costos d'implementació. Bé, el que estem fent des de ja portem un any amb el tema de la torre de telecomunicacions, hem fet diferents passos, estem treballant fort en aquest aspecte. Bàsicament el que hem fet és fer un estudi d'ubicació per tenir segur, la seguretat que tant a Salarsa com a Rocopruna com a Beget i fins i tot una part de Font-rubí tinguin una bona cobertura. En aquests moments estem en la redacció ja una mica del projecte. Som coneixedors que el Parlament per tercera vegada va tornar a aprovar que si hi havia partida pressupostària en aquests pressupostos poguessin fer la torre de Coll de Bucs, però jo crec que la gran diferència d'abans a ara és que la iniciativa la portem a l'Ajuntament i una mica quan tinguem una mica el projecte ja redactat, juntament amb el Consorci Alta Garrotxa, anirem a la Generalitat a veure quina és la possibilitat de col·laboració amb la Generalitat que en un primer moment s'hi va comprometre. No defallirem amb el tema de la torre de telecomunicacions, que esperem donar bones notícies d'aquí ben poc.